La nostra fita és formar persones crítiques, democràtiques i independents, amb els recursos suficients per afrontar-se al canvi i viure dignament dins d'una societat tan dominant i líquida. Durant aquests 4 anys hem après a saber ser i fer, des d'una mirada pedagògica, humana, social, amb un bon perfil ètic. El grau d'educació primària ha estat sinònim d'humanitat, ja que hem tingut l'oportunitat de trobar-nos amb alguns mestres que ens han ajudat a vibrar, a sentir la verdadera vocació com a docents. Al mateix temps, aquesta vocació ens ha portat a sentir-nos actius dins la comunitat educativa. Tot el que hem esmentat, Blanquerna ho té. A la facultat s'hi respira un ambient ric i personalitzat. Pot semblar una utopia, però és fantàstic quan et trobes amb gent que comparteix el mateix que tu, que té un compromís igualitari, perquè és com si naveguéssim en una mateixa direcció. Ara bé, pensem que sempre existeix una escala de grisos, on aprendre de la resta i amb els altres, i precisament això és el que ens defineix com a grup, enriquir-nos els uns dels altres malgrat les nostres diferències. Avui comencem una nova etapa, que afrontem amb molt d'entusiasme. Arriba l'hora de la veritat, la prova de foc, aquell moment tan important i esperat on hem de posar-nos a prova. Per entendre'ns, estem en un penya-segat i tenim ganes de tirar-nos, però al mateix temps estem en aquell punt de no saber del tot si hem de fer-ho o no, aquella incertesa que ens activa i ens fa estar alertes. Per aquest motiu, molts de nosaltres continuarem estudiant o buscant altres vies de formació. Perquè no hem d'oblidar que un bon mestre ha d'estar en constant aprenentatge i reflexió.